no baixem d'un pam damunt de terra, continuem levitant una mica perquè encara fa ben poc vam tindre la sort de presentar-lo a Sueca, que és, en fi, ja sabeu, la Florència valenciana, on a cada carrera apareixen 3 o 4 escriptors, i també un científic, no? És el poble de Xavier Vendrell, i va ser un luxe, una presentació molt nodrida, amb una sala plena a la biblioteca i amb l'alcaldessa que va voler presentar el llibre i que fins i tot se l'havia llegit, no? Que això és una cosa que no sempre passa. La veritat és que aquest llibre només fa que aportar-nos regals i satisfaccions, no? Perquè és un llibre, ho puc dir així sense vergonyes, atractiu, suggeridor, apassionant, pornogràfic, i si ho dic tot això és perquè no és mèrit meu sinó d'en Xavier Vendrell. És un llibre que parla de la més avantguardista ciència, del saber més contemporani, però ho fa amb l'afabilitat d'una conversa de cafè, que tal és el secret del seu contingut, no? Un cafè incompromès que permet parlar sobre genètica, descodificació del codi genètic, sobre malalties de transmissió genètica, sobre manipulació embrionària, sobre tantes coses, en fi, sobre tot i sobre res, no? Sobre la vida i la seva alquímia exactament. La resposta del públic passa que com que això no és teatre, ni és música, ni és, jo què sé, circ, no la veus en directe, perquè no saps com és la resposta d'una personeta quan està llegint-se el llibre, no? Només tens que la tornada. La gent sol ser amable i educada i diu, quin llibre més bonic, però ho diuen sempre, no? I no sé si respon. Jo crec que sí. Sobretot la resposta està sent d'estrany, no? Perquè és un tipus de llibre que en una llengua i una literatura com la nostra no sol ser habitual, no? Un llibre de divulgació científica i que parla, ja dic, sobre la punta de fletxa d'un coneixement tan espectacular com el de la genètica, no? I de la mà d'un genetista tan espectacular com el Xavier Vendrell, que a pesar de ser un home que jo crec que entrarà en les quinieles dels nobles, del Nobel pronte, és un valencià, és un home jove i és un home com tu i com jo, amb l'afabilitat, no? I la capacitat per explicar-se d'una manera tan planera com simplement reporta ell. Bé, en primer lloc, un llibre com este en valencià jo crec que d'alguna manera és guanyar territoris en un àmbit d'ús que jo crec que és crucial, no? Que és el de la informació, el saber, el coneixement, l'acadèmia en el seu nivell, insistís, més punta, poder-lo divulgar en la llengua pròpia del país. Jo crec que això és una maniobra imprescindible per al prestigi social de la llengua, en el qual prestigi ens juguem ser o no ser com a poble, no? Ser o no ser en la nostra particular pàtria de paraules. I després, en un camp com el de la genètica, i de més a més en la genètica embrionària i per a la prevenció preimplantacional de malalties, ostres, és que no sabem quines coses tan espectaculars estan fent-se als laboratoris, però no els laboratoris d'allà de Nord-Amèrica, no, de Califòrnia, sinó els laboratoris del Parc Tecnològic d'ací de Paterna, on Sistemes Genòmics, no, que és una multinacional, té en fi, uns projectes tan espectaculars com els que explica el Xavier Vendrell en este llibre. Home, jo crec que la millor notícia per a uns primers premis, com van ser els que vam tindre el luxe de viure ara fa més de mig any, no? És que, efectivament, se'n convoquen uns segons i se'n convoquen uns segons amb tota, en fi, amb tota l'expectativitat del món, no? Així a la Fira del Llibre de València tinc entès que es presentarà la convocatòria dels que seran els Premis Ciutat de Benicarló 2018, i la veritat és que no podia ser d'una altra manera, perquè els que vam tenir l'oportunitat de viure els premis en primera persona vam entendre com Benicarló per un dia va saber-se situar a l'epicentre de les lletres valencianes contemporànies i del coneixement també d'avantguarda, no? I de la literatura infantil i juvenil en el seu moment. Jo crec que és un projecte que té totes les paperetes, és allò de les apostes, és a dir, no pagarien res, un a un només, perquè és segur que Benicarló es consolidarà a través dels seus premis com una fita de referència, no solament per a la literatura dels valencians, sinó també per al coneixement vehiculat en la nostra llengua en general. Segur.